Alguna vegada us heu preguntat on van els somnis que oblidem quan ens despertem al matí? No es perden pas, sinó que suren per l'aire com si fossin bombolles de sabó de colors brillants. En Roc, un homenet petit amb un barret blau d'estrelles i una llanterna que brilla com la lluna, és el guardià dels somnis perduts. Ell s'encarrega de recollir-los tots amb molta cura. Aquella nit, en Roc caminava sobre un camí fet de pols de galàxia, escoltant els suaus xiu-xiuejos que sortien de les bombolles. Cada somni tenia un so diferent, com una música dolça i relaxant. De sobte, en Roc va veure una bombolla molt gran i de color rosa que s'havia quedat atrapada entre les branques d'un arbre de cotó de sucre. Era un somni molt bonic, d'un pastís gegant. Amb els seus dits petits, en Roc va desenganxar el somni amb molta delicadesa. «No tinguis por, somni bufó», va dir amb veu suau. «T'ajudaré a tornar amb el nen que t'ha somiat aquesta nit». Però llavors va aparèixer en Bufanúvols, un gegant molt gros, però molt maldestre, que sempre volia jugar. En Bufanúvols tenia el nas rodó i unes orelles grans que es movien quan reia molt fort. «Hola, Roc! Vols jugar a fet i amagar?» va preguntar en Bufanúvols amb una veu que semblava un tros suau. Però en moure's, va crear un corrent d'aire que va fer volar molts somnis lluny. «Oh, no!», va exclamar en Roc. «Els somnis han volat cap al bosc dels miralls de Melmelada. Si no els recuperem, els nens es despertaran una mica tristos perquè no recordaran les seves aventures». En Bufanúvols, veient que s'havia equivocat, va demanar perdó de seguida. «Jo t'ajudaré, Roc! Soc molt alt i puc veure on han anat a parar totes aquestes bombolles brillants des de dalt de tot». En Roc va pujar a l'espatlla del gegant, que era tan tova com un coixí de plomes. Junts van començar a caminar entre arbres que feien olor de maduixa i de taronja dolça i sucosa. Dalt d'un arbre de melmelada de gerds van trobar el somni d'una nena que volia volar com un ocell. La bombolla brillava amb tons blaus i verds, girant lentament sobre ella mateixa. En Bufanúvols va bufar amb molta cura, un airet tebi que va fer baixar la bombolla fins a les mans d'en Roc. «Ja en tenim un!», va dir en Roc amb un somriure d'orella a orella. Després van trobar un grup de somnis que jugaven a saltar sobre els bassals de llimonada. Eren somnis de gossos que parlaven i de gats que feien malabars amb pilotes de llana de colors. En Roc anava guardant cada somni dins de la seva bossa màgica, que era de vellut lila i mai no s'omplia del tot. Cada vegada que hi entrava un somni, la bossa feia una campaneta. «Només ens en falta un», va dir en Roc. «El somni més bonic de tots, el somni de l'amistat. És una bombolla daurada que brilla més que el sol i és molt difícil de trobar». Van buscar i buscar, fins que van arribar a un riu de llet tèbia on suren les galetes de xocolata. Allà, al mig del riu, la bombolla daurada estava jugant amb un peixet de colors. El riu era molt ample, però en Bufanúvols va fer un pas llarg i va agafar el somni daurat amb les seves mans de cotó. Va ser tan suau que la bombolla no es va trencar. «Ho hem aconseguit!», va cridar en Roc d'alegria. «Ara hem d'anar ràpid cap a la Torre de la Son abans que surti el primer raig de sol i els nens comencin a obrir els ulls». La Torre de la Son era molt alta, feta de cristall de roca i coberta de flors que només s'obren de nit. Des de dalt de tot es podien veure totes les cases del món. En Roc va obrir la seva bossa de vellut i, un per un, va deixar anar els somnis. Les bombolles van volar per l'aire, buscant les finestres de les habitacions on dormien els nens petits. Cada somni es va depositar sobre el coixí d'un nen, entrant suaument pel seu nas perquè pogués acabar de dormir amb un somriure a la cara i molta pau al seu cor. El somni daurat de l'amistat va anar a parar a un nen que s'havia sentit una mica sol. Quan la bombolla el va tocar, el nen va somiar que tenia molts amics per jugar. En Bufanúvols i en Roc es van mirar contents. Havien salvat la Night i tots els somnis estaven al seu lloc.
El gegant va fer un badall molt llarg que va moure els estels. Bona feina, amic meu, va dir en Roc mentre s'estirava sobre el barret del bufanúvols per descansar una estoneta. Ara ens toca a nosaltres somiar amb aventures noves per a demà. Així que ja ho sabeu, si demà us desperteu recordant un somni bonic, és perquè en Roc i en Bufanúvols han treballat de valent perquè no es perdés mai. Bona nit i bon descans.